Trobes que ha estat tot un poc diferent o igual? Sí, però aquest any serà més divertit, ja que estem tots els familiars, alumnes, amics i aquest magnífic professorat que està en classe. Estic d'acord amb tu, Bel. És sempre millor estar en revoltat de tota la bona gent. I què t'anava a dir? Que saps que t'anirà les cançons d'aquest any? Sí, ja que el lema que ens representa a l'escola aquest any ha estat escrit pel magnífic filòsof i poeta del que tant ens parla el nostre David de Ciutat, en Ramon Llull, que fa 700 anys de la seva mort, i les cançons d'avui vespre es diran representades en català. Bé, anem a veure com surt tot això. Però a mi m'espero, que encara l'he acabat. Què vols, ara, Tània? A menys, ja que hi ha tant de canvis aquest any, no creus que l'any que ve els pares i professors tindrien que pujar a l'escenari en vez d'estar allà baix tranquils? Sí, jo crec que sí, estic d'acord amb això. Bé, ara ja sí. Els alumnes d'infantil també representaran amb Inglés, ja que ho han fet amb l'auxiliar de conversa a Nadal. I ara ja sí, anem a disfrutar aquesta lletó. Quina vols que m'ha picat ara? Goodbye, see you. Però què dius tu ara? Maria Ángeles, que m'està insultant, no l'entenc. Però és que encara no t'has enterat, ja que estava un poc emperdolada. Però em pot dir què passa, que m'està assustant. I del Catalunya de 2 i 3 anys han preparat un ball d'una cançó anglesa que diu Good morning, good morning. Ai, enganxa aquesta cançó, com ho diu? S'anomena The Reading Song, però també es balliran una altra cançó de teu anglès que se diu Head, Shoulder, Knees and Toes. Què dius? M'encanta aquesta cançó. I ja hi ha tot molt d'altre de nits i nines de 2 i 3 anys. Un fort aplaudiment. Shoulders, knees, and toes, knees, and toes, and eyes.
altra canzone dell'Unione da Quadra? Ai, donna, fa fatto che non è giù alla Zicola. No, ora, in dopo l'altro, l'Unione da Quadra, io lo sapevo aprire il teatro, The Three Little Pigs, lo sapevo canzone, Who is Afraid of the Mean Head Wolf. Un forte applaudimento, per favore. So the wolf laughed
and he puffed and he blew the house down. Hello, everyone.
Martha jumps out of the bus and hurries off, returning with a jacket and climbs back in. Wait, I forgot my jacket. Maria Margalida jumps out of the bus and hurries off, returning with sunglasses and climbing back in. Wait, I forgot my sunglasses. This is silly. Okay, are you ready now? Are you sure? David jumps out of the bus and hurries off. He returns with the hat and gets back in the bus. Wait, I forgot my hat. Are you ready now? Let's go. Are you sure? Driver feels around the nation and realizes that she has forgotten the keys.